El mar és un proveïdor essencial de tota mena de serveis i béns per nosaltres. Des de benestar, l'alegria que provoca veure el mar, menjar, energia, és a dir, un munt d'elements que són essencials i que només tindrem si el mar està en bon estat. I per tant és essencial regenerar-lo per tal de recuperar tots aquests béns i serveis ecosistèmics que necessitem pel nostre futur. A partir d'aquí aconseguim desenvolupar una primera tecnologia, que és aquests esculls biomimètics, que permeten renaturalitzar infraestructures marines. Després li incorporem la tecnologia de dron submarí, de ROVs, per poder monitoritzar l'impacte d'aquestes unitats, aquests microesculls, i després el que incorporem és la tercera tecnologia, que és la tecnologia digital, per fer que tota aquesta informació, aquestes dades, es converteixin en informació valuosa i accessible pels nostres clients. Treballem sobretot per millorar la pèrdua d'ecosistemes costaners, perquè al final hi ha molta activitat humana, no? Sobretot a partir de l'activitat industrial, però també turística, i això fa que hi hagi una regressió dels ecosistemes naturals. Jo crec que aquests anys enrere ens ha servit per validar la tecnologia, per fer projectes més en àmbit, diguéssim, de prototipatge i validació, i ara, òbviament, tenim projectes grossos per tirar endavant. Podem ajudar a que un port o una plataforma de petroli es converteixi en un oasi, per tant, un espai de cria de peixos, recuperant, per tant, la pesca artesanal, ajudant, per tant, també a millorar la qualitat de l'aigua en un port, per tant, millorar la interacció entre port-ciutat, com és el cas del Port de Barcelona, que en té una 60a llarga d'unitats. El port, concretament la persona que és responsable de medi marí i biodiversitat, comença a entendre que al port hi ha espais que fins ara estan infrautilitzats i que poden ser espais sensibles de restaurar a nivell de biodiversitat, fer d'un espai que fins ara ha estat gris, un espai molt més amigable per la vida, i fer que les empreses que estan coneixent i estan instal·lant aquestes unitats també, mitjançant el seu servei de monitorització i reporting, entenguin com aquestes solucions ajuden a renaturalitzar infraestructures que fins aleshores han sigut molt fosques. Això està generant, està ajudant a que aquest port sigui molt més amigable amb la ciutadania, amb la ciutat, i que estigui ajudant a que l'entorn sigui millor. Al final són empreses locals i nosaltres com a un actor neutral amb certa rellevància dintre de la tecnologia hem d'ajudar-les i impulsar-les a que es facin grans. El fet de poder tenir un reconeixement com el que hem rebut ens ajuda primer a tenir visibilitat i, encara més important, a tenir un suport o una visibilitat de que això que estem fent no és que sigui important perquè ho diguem nosaltres, sinó que hi ha tercers que estan valorant aquesta solució i estan aprovant que efectivament és una solució valuosa.